antes, si algú se le ocorre, diga, por poder de paraules, alguna cosa que li pugui sonar a etnosologia o, alerta, li falten, aquí està, seria més llarga, per a no agrupar-nos, coses de ciències que tenen el seu correlat amb creences, usos, rituals, costums, menjars, medicines, etc., però que siguen de coneixement popular i que darrere amaguen moltes coses. Una infusió de folió. Darrere, ja m'ho dic, un botilló d'argila d'agost, la termodinàmica que hi ha amagada és l'equivalent de la seva època a lo que ara seria el 5G del World Cerebro. Perquè la gent, expressant-ho en paraules o de maneres que ara no serien científicament correctes, això que estiga bullint la cosa és un credo. El novato científic diu que t'entén, és un credo, ni m'ho diu en segons. En compte de dir, faria favor, com res a vostè el credo? En res, eh? I tu, però, en res. Que és el que ho dius, eh? Res de menys tenir. Hi apareixeran molts científics que... Aquestes tontes, tontes? Com dia Margalef, hi ha més saviesa allí que molts tractats d'ecologia, de botànic, perquè són grandíssims botànics, Pius Font i Quer mateix. A continuació, tenen tractats de botànica, a més de descriure la morfologia i l'anatomia, i la fisiologia i la genètica de la planta, i algunes d'aquestes coses, gràcies al que sabien aquestes persones, estan salvant milions. Si vos preguntara, el segle XX, quina persona va salvar més vides? És probable que vos diguéreu Fleming. No està raó? Pensem que sí. Hi ha hagut una altra, i a més, altra dona, en aquest cas, xinesa, que gràcies al medicament que va descobrir, perquè era etnobotànica, està salvant milions de persones de la malaltia que més morts avui en dia produeix en l'humanitat, que és la malaltia. Tu, Yu Yu, li dius, li van donar el Premi Nobel farà 5 anys. I què va fer? Davant del problema tremendo de la malaltia, del paludisme, torna a dir, la malaltia que més persones mata avui en dia. Encara. Havia sigut purgada per el règim de Mao. Intel·lectuals, tal gent que portava ulleres, poetes, violinistes, el que fora, es machacava, es matava, es torturava, es tirava els... Lo de Hitler queda a l'altura del betum al costat del rogall del senyor Mao i els seus comunistes com el de Stalin. Stalin es va refugiar, va agarrar això, en Vietnam. I allí es va plantejar com abordar la malaltia que matava més que les bales o la palma americà, també en els vietnamites. I va tindre la genial idea de dir, a veure com se solucionava també això en el passat. I quan va tornar a Xina, de la caiguda de Mao, se'n va anar i va consultar algunes de les biblioteques que s'havien salvat, en textos antiquíssims, en xinès arcaic, i va fer el que han de fer des del Mautani, se va posar a estudiar xinès arcaic, en seu cas. I va agafar i va dir, què fa la gent per a tractar la malària? Fan esta herba, la posa, no sé quant, d'infusió, no sé què. Diu, però no cura la malària. Però en els textos posa que cura. I quan investiga, trobo la qüestió clau. La herba s'havia de posar en aigua freda. Algú de deixar de copiar freda, i algú deia, bé, per lo millor sempre fan infusió. Però quan fessin infusió te carregaves el principi actiu. I va haver un moment en què la gent continuava en el ritual, però fet-ho mal. Quan ella diu, vaig a fer una aigua freda, aconsegueix extraure el principi actiu, l'artemisina, perquè la planta era una artemisia, la mateixa que farà l'absenta per vermut. I de repent, localitza els llocs on estava l'artemisina, que no us podeu imaginar el treballàs que suposa això, on està, en les arrels, en les fulles, en quina part de la fulla? En el pecíol,
Colla oberta, en els pelets que ordenen, en els glàndules que hi ha en els pelets, ho estaran les flors. Perquè s'havia perdut pràcticament tot. La bateria d'endobotànics, químics, bioquímics, fisiòlegs, els que estudiaven la malària, que veien com actuava el mosquit, com actuava el protozou, etc. Com és? I acaben descobrint l'artificial. La substància que més vides ha salvat després de la penicilina. I la va trobar una etnobotànica, mirant que una saviesa popular antiga, alerta, també de saviesa popular antiga, aquella que bullia i se'l carregava d'estriar el que se dit d'allò que no. També és una feina tremenda. Quan una vegada s'entrevistes a un informant i li preguntes, has d'estar tu anotant, preguntant-li, respectant sempre, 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 però tu pensant, això que m'està dient, ho vas sentir fa una setmana en el programa que van dir en la tele, perquè hi ha molta superposició ara, eh? O se ho sap perquè ho ha llegit en llibres. No m'està dient el que sap. Està dient el que ara ell pensa, perquè a més té por inclús de dir el que sabia, perquè dirà, este no és un antiu. Bueno, al vos ocorre alguna altra etnociència? Corri de temps, no, eh? Etnozoologia o entomologia, us ocorreria alguna de les abelles? Veritat que sí? Ja tenim entomologia. Veritat que sí? Les abelles. Les plagues de llagostes. El Sant Gregori, la torre. Veritat? Comenceu a estirar. Etnoquímiques. Etnogeologia. Etnohidrologia. I en això